Que bonic és. Vosaltres no el veieu? De lluny, però és realment molt bonic. Bueno, antes que nada, Leticia, el mío también. Por lo de hoy es mi día, digo. Me emocionaba molt bé veient això. No m'ho esperava, jo. Bueno, aquest és un premi que em fa una il·lusió enorme i és que realment avui molt emocionat perquè clar, és un premi a una trajectòria. És un premi a una trajectòria i realment aquesta trajectòria va començar aquí amb el meu primer curtmetratge, que es deia Alicia, i des d'aleshores totes les pel·lícules que jo he fet s'han presentat aquí. Per tant, imagineu l'important que és aquest festival per mi, és un festival que, amb el que jo he crescut com a director. Es una segunda historia.